Anem a fer una recepta a cavall entre un escabetx i una conserva. Tenim aquí uns bolets. El que us aconsello és que els anem trossejant així amb les mateixes mans. Imprescindible també, necessitem un pot de vidre. Tenim un element imprescindible que ens ajudarà a conservar, que és aquest oli d'oliva verge extra. Necessitem un altre element per fer que aquesta conserva s'atroeixi amb una mica d'escabetx. I per això necessitem aquestes tomaques. Aquestes tomates estan completament crues i l'única cosa que fem per poder-les pelar així d'una manera ràpida és escalivar-les, i una vegada estiguin fredes el que farem serà pelar-les. Aquí tenim una bona quantitat d'oli d'oliva verge extra i intentarem que aquest oli, aquesta temperatura no passi dels 80-90 graus. A partir d'aquí, una vegada comenci a fumejar, el que farem serà apagar el foc i tindrem ja l'oli a punt per poder fer aquesta conserva. El que farem serà aromatitzar-lo una mica de romaní, una mica de farigola, un parell de fulles de llorer i sobretot alguns alls que ens ajudaran a aromatitzar una mica més aquesta conserva que estem fent. Per altra banda, elevem amb una temperatura important, amb un parell de cullerades d'oli d'oliva verge extra i tirarem tots els bolets. I ara sí, ja que agafem aquest pot on farem la conserva i ficarem com a una cullerada de cafè de pebre vermell, una fulla més de llorer i 2 o 3 boletes de pebre, i com una cullerada sopera de vinagre. I ara tot això el que fem és remenar una miqueta. Comencem per aquestes tomaques i ara agafem els nostres bolets, agafem una miqueta, anem així barrejant i els fem cabre tots aquí dintre. I ara, per acabar aquest pot, agafarem aquestes herbes aromàtiques i també les embotirem aquí dintre. I acabarem amb 2 tomates més abans de cobrir tot això amb oli d'oliva verge extra. Tirem aquest oli calent, hem dit, amb una temperatura de 80-90 graus, un parell de minuts, i ara el que fem és tapar-ho, apretem així una miqueta, i ara l'ideal seria ficar-ho a la nevera aproximadament durant unes 48 hores, amb aquesta posició així, ens assegurem que no entre gens d'aire que a la llarga podria provocar que fes malbé aquesta conserva i aquest escabetx.